Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts al primer vídeo del canal. I com que aquest és un canal de ciència, crec que al primer vídeo hem de parlar del concepte més important de l'àmbit científic, que és, com bé diu el títol, el mètode científic. Com ja deveu saber, el mètode científic és aquell procediment, aquell conjunt d'etapes que segueixen els científics per tal d'adquirir nou coneixement i afirmar que aquest coneixement que han adquirit, allò que han demostrat, és cert, ja que aquest mètode, el principal tret característic és que sigui basat en evidències. I no només serveix per adquirir nous coneixements, sinó que també us el vull explicar perquè és el mètode que serveix per tenir un pensament crític, per posar en dubte i entendre i poder tenir una opinió formada basada en evidències de les coses que t'estan explicant. Per exemple, si t'expliquen que la Terra és plana, podeu deduir que és una basura. Però anem a parlar del mètode científic. El mètode científic l'he resumit en 5 etapes, les més importants. La primera etapa del mètode científic és fer-se una pregunta. Si tu ets un investigador, el primer que vols fer és adquirir nous coneixements, descobrir alguna cosa, per tant, necessites saber què vols descobrir o necessites saber què vols estudiar, per tant, t'has de fer una pregunta. Un cop tens aquesta pregunta, has de buscar informació, perquè pot ser que aquesta pregunta ja l'hagi resolt algú abans i la teva pregunta ja tingui una resposta. No obstant, si aquesta pregunta no té cap resposta, pots passar al pas 2. El pas 2 és formular una hipòtesi. La hipòtesi seria la resposta que nosaltres esperem a la pregunta que ens plantegem. Hem de fer aquesta resposta a partir del coneixement que hem adquirit, el coneixement que ja tenim, el coneixement que hem guanyat, buscant a veure si algú ja havia respost a aquesta pregunta o preguntes similars. El pas 3 és allà on hi ha el gran gruix de la feina, que és planejar els experiments, fer els experiments, tenir uns resultats d'aquests experiments, plantejar-ne de nous, fer-ne de nous, fer diversos tipus d'experiments, fins a poder arribar al pas 4, que és agafar els resultats d'aquests experiments i posar-los en conjunt, i intentar extreure una conclusió. Si aquesta conclusió té base suficient per respondre a la nostra pregunta, aquí podem passar al pas 5, que és extreure les conclusions i ja pots publicar, pots afirmar al 100% que els teus resultats són certs, per tant, que la teva conclusió és certa. És ben fàcil, no? Jo no crec que costi gaire d'entendre. De totes maneres, farem un petit exemple bastant estúpid. Farem un exemple molt absurd. Molt absurd, però crec que és bastant il·lustratiu per entendre els diferents passos del mètode científic. Com us he explicat, el mètode científic no només serveix per adquirir nous coneixements, sinó per tenir un pensament crític. Farem veure que tenim un amic que ens diu que quan deixes anar un boli, el boli va cap amunt. Farem veure que no existeix la gravetat en aquest vídeo, vale? No en tenim ni idea de què és. Gravetat? No sé de què em parles. El primer que farem és dir, no, això no passa. I buscarem a internet. Però, resultarà que ningú mai ha estudiat què passa quan deixes anar un boli. Si va cap amunt, va cap avall, va cap a la dreta, es queda flotant, ningú ho ha fet mai. Sorpresa! Per tant, el que farem nosaltres serà plantejar la pregunta. Quan deixem anar un boli, aquest boli va cap a terra, ja tenim la pregunta. I formularem la nostra hipòtesi. Quan deixem anar un boli, el boli va cap a terra. Pas 3. Ara és el gran moment de la vostra vida. Podeu agafar un boli, podeu fer els grans experiments de la vostra vida i uns exemples que podríem fer perquè siguin veraços, necessitem que aquests experiments siguin reproduïbles, que els pugui fer jo i que els puguis fer tu des de casa teva, jo des del meu menjador, tu des del teu lavabo i una altra persona que els pugui fer des de la Xina. També necessitem fer-los de diferent manera, per exemple, amb la dreta o amb l'esquerra o a diferents alçades. Per tant, alguns exemples seria deixar el boli amb la dreta, deixar el boli amb l'esquerra, deixar el boli de més amunt o de més avall, fer-ho a la cuina o al menjador i, per exemple, demanar que tu, que estàs a casa, ho repeteixis per veure si obtens els mateixos resultats. Un cop hem fet aquests experiments i tenim tots els nostres resultats, els posem en conjunt i veiem, sorpresa! El boli sempre ha caigut cap a terra. Per tant, nosaltres, un cop tenim aquests resultats que aporten
100% de veracitat que el vòlei, quan el deixes anar en condicions normals, condicions atmosfèriques normals, les condicions de la Terra, el vòlei cau cap a terra. Per tant, ja estaríem preparats per publicar en una revista científica, en un diari, el nostre gran descobriment. És ben fàcil, no? Evidentment, com heu pogut comprovar, aquí no tenim un laboratori científic, per tant hem hagut d'utilitzar un boli i un plantejament bastant absurd per demostrar una mica en què es basa el mètode científic. No obstant, quan estem en un laboratori, quan volem parlar de coses més transcendentals o de coses més importants, aquest mètode científic guanya molta força plantejant bé els experiments, plantejant experiments molt diversos per obtenir conclusions molt diferents i no fent sempre la mateixa acció de deixar caure el boli. Però en aquest cas, com que no volíem descobrir res, sinó que volíem demostrar que el nostre amic estava completament equivocat, hem fet aquest exemple bastant absurd. Doncs bé, fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat, espero que a partir d'ara utilitzeu el mètode científic per obtenir un pensament crític, inclús en els meus vídeos, si els seguiu mirant. I bé, gràcies si heu arribat fins aquí. Ara, bueno, si voleu fer això que fan els famosos, de demanar el subscriure-se, que està aquí o aquí, no sé on està, no sé ni si ho tinc, doneu like, comenteu, feu qualsevol cosa, a baix teniu les xarxes socials també per si voleu fer follow o aquestes coses. Bueno, això que segur que vosaltres sabeu ja la mar de bé. Moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!